Estos árboles, aquí ya estamos entrando en Lutatra. Vale, sí. Miras a cámara y dices ok. Hay que pagar. Sí. 1300 personas están arriba Joder. esperando para subir. Overbooking. Overbooking. que puede ser que vamos a esperar hasta 2 horas para poder... ¿En serio? subir. Vale, les baranes són pels dèbils. No, baranes? Què són les baranes? Què són les baranes? Què són les baranes? Si has de caure, avisa, Són les Rambles, està ple de guiris. Són polonesos. Me cago en... El col·lega de la guixeta tenia raó. Està patat. Hola. El Martin està aquí, que està intentant colar-se. El Martin està intentant entendre a quin nivell d'amistat tenen aquests dos de l'esquerra. I mentrestant a nosaltres ens fa cara... Ens posa cara de que som uns pringats per no haver-nos volgut colar. Hazme lo de... Mira, mira. No vol fer ara. Ara. Veus? Pringats, que sou uns pringats, que no us heu volgut colar. Vaya pringats. Bé, aquests els gravem una mica, perquè són una mica capullitos i potser s'hòstien, i així ho tindrem. Mira, mira, ja. Ai, me tumbo aquí, perquè mare que us va parir. Bueno, sembla que no cauen. Vam anar per 2 pomes. Encara queda això. Aquest és el nostre heroi, que a banda de borratxo va amb xancletes. Souvenirs. Vinga, Martín, métele. ¿No tienes ganas de mear, tío, con tanto ruido de agua? No? Sí, tío. Que no sé si us sentiu, però hi ha tota l'estona sorollet d'aigua. He fet molt pipí. Hola. No sé si s'ha enganxat el falcó o no, però han vingut els paios aquests i s'han fotut a xerrar allò i l'han espantat. No. Es veu que tota l'aigua surt d'aquí. Así, con pasión. ¿Qué detrás en la mochila? Bogata time. Sodoma Gomorra. ¡Bravo, bravo, bravo!